Una altra qüestió que també ens llencen, que el debat ara ens hem de plantejar, perquè és el debat que hi ha a dia d'avui al carrer també, és si el procés independentista és viable. Aconseguiran aquesta gent la seva proposta? I aquí s'esdevenen, sobretot per part de la Generalitat, tota una sèrie d'idealitzacions del que és el poder i del que és un estat. Idealitzacions que no tenen cap tipus de resposta per part de l'espanyolisme, doncs l'espanyolisme no té cap tipus d'interès de debatre ni d'intervenir a nivell polític, no? Però nosaltres hem de deixar ben clar les coses sobre el que és un estat i sobre el que és el poder. Perquè aquí s'està parlant de trencar un estat per crear-ne un altre. Per tant, estem parlant de relacions de poder. I el poder no és res més que la materialització. El poder en l'estat és la materialització dels interessos d'una classe i en aquest cas la classe oligàrquica. Llavors ens hem de preguntar per què l'oligarquia, que a dia d'avui domina tots els ressorts de poder a l'estat espanyol, que té perfectament afinats tots els mecanismes de dominació i de repressió, per què l'oligarquia ha de cedir part del seu pastís a una altra classe social. Llavors, si la independència no es negocia, si la independència no es pacta, com es aconsegueix una independència? Com pretenen aconseguir la independència? No tenen armes, no tenen força, no tenen ni la policia, ni els tribunals. Com pretenen desenvolupar un marc legal diferent? Perquè l'Estat és una qüestió de força, no és una qüestió de democràcia. Per tant, qui té la força té el poder. I el poder a dia d'avui està en mans de l'estat espanyol. Ens agradi més o ens agradi menys. Per tant, per poder portar una proposta de ruptura com aquesta que s'està portant, l'única via viable és la ruptura amb tot el bloc oligàrquic burgès, la ruptura amb tota l'oligarquia, la presa del poder a l'Estat i, per tant, canviar la classe social que a dia d'avui està al poder, que és l'oligarquia, per una altra classe social. Llavors sí, quan hi ha un procés revolucionari de canvi de classe social al poder, llavors sí que podem plantejar que ja han desaparegut els interessos materials que fonamenten la unitat indivisible d'Espanya i que, per tant, es pot començar a plantejar el fet que a Catalunya se li tingui i assoleixi el dret d'autodeterminació. Un dret que pot arribar a la independència si els catalans és el que desitgen. I quin és aquest objectiu? Doncs, evidentment, acabar amb una societat que prima els interessos d'una classe social que no és la nostra, la societat dels explotadors, i substituir la societat dels explotadors per la societat d'homes lliures d'explotació, que és la societat dels treballadors i treballadores, és la societat socialista comunista. Una societat on el dret d'autodeterminació serà una realitat, com ja ho va ser en els països socialistes, ho tornarà a ser a l'estat espanyol. Aquí, companys i companyes, hem de ser molt clars sobre com ens intenten dirigir, perquè ni uns, ni l'independentisme, ni l'espanyolisme defensa els nostres interessos. Quan qualsevol dels dos té un problema contra la classe obrera, sap que pot trobar l'altre d'aliat.